Aquesta exposició de les músiques dels 1714 pretén mostrar les transformacions musicals que hi va haver en aquella època, ara fa 300 anys, una època moguda i de canvis musicals, i per altre cantó mostrar com el record d'aquella música i la construcció musical d'aquest record del mite del 1714 ha arribat fins als nostres dies en diferents etapes històriques. Les transformacions de l'època fan que unes músiques que afectaven unes parts de l'Europa mediterrània, podríem dir la part del Mediterrani, la península Ibèrica, les illes, ara en diríem músiques d'una àrea, d'una nació, d'una locals, passen a quedar com relegades davant d'unes músiques que seran del conjunt de l'Europa occidental i que des de les classes altes comencen, diguem-ne, a regalimar i a escampar-se per tota la societat. Els minuets i les contradanses a la moda francesa comencen a triomfar i deixen altres músiques relegades. Una gran part de l'exposició és mostrar aquest contrast, aquesta substitució fins a certa part, però també a partir d'aquestes músiques antigues i els balls i dels instruments, una certa resistència o voluntat de continuar-se identificant amb unes músiques d'aquesta època anterior. Sempre tot Entre les descobertes en tenim dues o tres de divertides. Una, per exemple, són les cordes que a la Gran Bretanya han conservat el nom de, més o menys, catlins o catlines, que serien les catalanes. Això ho hem pogut mostrar a partir d'un document que s'ha trobat on, sobre el nom d'aquestes cordes, catlins, el 1690 hi posa Catalònia, per tant, queda força clar que la provinença era d'aquí. Per altre cantó, sabem, al barri del Born, que hi ha un carrer que era els Corders de Viola i que feien exportacions a Centre-Europa, als Països Baixos, a la Gran Bretanya i a totes les colònies americanes. Per tant, podríem dir que érem una potència en quant a cordes d'instruments en aquella època. Una altra petita sorpresa és com un gènere religiós com són els gojos, els goits, sota el setge del 1713-1714 van proliferar moltíssim perquè demanaven a les divinitats protecció davant de les adversitats. I ha aparegut uns gojos que ja eren coneguts que diuen goits de Nostra Senyora de la Llibertat. A la capella d'en Marcús van fer uns goits amb una Mare de Déu que porta un llibre a la mà que deien, amb el text dels gojos, que són les Constitucions i Llibertats de Catalunya i el nen Jesús que deixa anar un ocell i seria l'alliberament. I per tant demanen l'alliberament del setge del 1714. Un dels altres elements curiosos és que hem trobat uns certs lligams entre exilis. A Viena es funda el monestir de Santa Maria Font Montserrate, els monjos de Montserrat, i el funden sota protecció imperial. A l'any 713, 14, 15, els exiliats que fugen de Catalunya, una bona part van a parar a Viena i són acollits des d'aquest monestir per trobar-los destinacions vitals i familiars. Aquest monestir funciona durant el segle XVIII, a finals del segle hi ha una desamortització, queda abandonat i quedarà com una residència. Aquesta residència hi va a viure un compositor, Ludwig van Beethoven. Aquest compositor hi passa els últims anys de la seva vida i mor en una cel·la, en una habitació del que era la cel·la del monestir dels monjos antics.
Uns anys més tard, unes dècades més tard, és Pau Casals que en les seves visites com a instrumentista a Viena descobreix aquesta història i li sembla magnífica aquest vincle entre monjos catalans i Beethoven. De tal manera que quan es desmunta aquest monestir per una reforma urbanística del centre de Viena, un seu amic vienès, marxant que es queda amb les pedres de l'habitació de Beethoven, envia una pedra de l'ampit de la finestra de l'habitació de Beethoven a Pau Casals, que la instal·la a la sala del sentiment, que en va dir, de la seva casa del Vendrell de Sant Salvador. Per tant, allà hi tenia les coses més estimades i tenia la pedra de l'habitació de Beethoven. L'instal·la i al cap d'uns anys és ell que se n'ha d'anar a l'exili, com els del 1713, 14, 15.